més. Estimats amics i amigues, el dia 26 a les 7 de la tarda, aquí a l'Auditori Martinenc, teniu una cita amb una iniciativa, aquí tenim alguna promotora i gent que ajuda a fer possible, que es diu No em canviïs la llengua. Crec que amb aquest eslògan ja sabeu de què va. Va d'això, d'un grup de catalanoparlants que venen d'altres llengües, de gent que no és catalanoparlant d'origen, però que ha decidit que aquesta és una llengua també de participació d'una vida en comú, que viuen a Catalunya, que viuen fora de Catalunya, però que han trobat aquest nexe d'unió amb la nostra llengua, que ens demanen una cosa que els catalanoparlants tenim a l'abast i que és fàcil, que no els hi canviem la llengua. Que ells han fet un esforç de generositat que va molt més enllà simplement d'adoptar una llengua com a vehicle per comunicar-se. És molt més que això. I que a l'interactuar amb tots nosaltres ens adrecen aquest missatge. Doncs aquest dia tindreu el testimoni de molta gent que ells han estat capaços de reunir i us suggereixo, us aconsello que si podeu anar-hi aquest 26 de setembre a les 7 hi pugueu ser. Vinga, gràcies.